9 i 9 minuts, arrencam aquesta segona hora de programa, 4 directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió, aquest dimecres de 7 de gener, dia de Sant Antoni, i ho fem amb un convidat en els nostres estudis de Canal 4 Ràdio, aquí en Esparvit, és el director general d'Habitatge i Arquitectura, el senyor José Francisco Reinés. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per estar amb nosaltres. Ja ha estat vostè aquí abans, l'any 2023, parlant precisament de, bueno, de ajudes i de qüestions relacionades amb els habitatges. Anem a parlar avui d'aquesta línia d'ajudes que el govern ha decidit prorrogar fins al 21 de desembre de 2024. Ajudes per a la rehabilitació energètica. Estem parlant de, bueno, una quantitat important que disposa el govern a través de, també de fons, dels fons Next Generation, aquests fons europeus, parlant de 29 milions i mig d'euros. I sembla que la gent, no sé si és perquè encara no sap que existeixen aquestes ajudes, però bueno, que aquesta adjudicació d'aquestes ajudes no du el ritme que a vostès els agradaria, i per això s'han vist obligats, per de qualque manera, a ampliar aquest termini per poder donar aquestes ajudes i no perdre aquest fons, un termini que s'amplia, com deia, fins a desembre del 2024, no? Sí, exactament. És una pròrroga fins al 31 de desembre del 2024 de tres programes pels que està composat el fons Next Generation a través dels programes de rehabilitació. Els tres programes que se prorroguen són el programa 3, que contempla el que és la rehabilitació a nivell d'edifici, a tot un edifici d'habitatges. El programa 4, que contempla la rehabilitació d'un habitatge de forma individual, com pot ser un pis, un edifici de vivendes. I el programa 5, que contempla els projectes pròpiament de rehabilitació que s'adapten per part dels tècnics competents, no? Aquests són els tres programes. El primer, el programa 3, està dotat amb 13 milions i mig d'euros. El programa 4 també amb altres 13 milions i mig d'euros. I el programa 5 dotat amb 2 milions i mig d'euros. Sí que és vera que, com comentaves, això, la primera convocatòria és del desembre del 22, i d'aquests 29 milions i mig, quan vàrem arribar al govern, doncs, ens vàrem trobar un nivell molt, molt, molt baix d'execució. Estem xerrant que el mes de setembre, octubre del 23, hi havia un import total de subvencions aprovades, de resolucions aprovades, amb un import total d'un milió d'euros, més o menys, dels 29 i mig. Per tant, vàrem veure que l'import aprovat era molt baix. El que vàrem fer va ser una campanya publicitària bastant, bastant potent, i que durant el mes d'octubre, i que des del mes d'octubre fins al mes de desembre, per tant, en dos mesos, hem aprovat un alrededor de 2 milions més de resolucions de subvencions favorables. Això vol dir que en dos mesos han doblat pràcticament l'import que s'havia aprovat en els 10 mesos anteriors. Per tant, jo crec que el ritme, és vera que fins a l'octubre el ritme era molt baix, a partir de l'octubre s'ha incrementat, ha hagut més interès per part de la ciutadania, i esperem que aquesta curva que ha començat a pujar d'una forma important, pues continuï i durant tot l'any 24. Què ha de fer la gent per poder acollir-se en aquestes ajudes? A on s'ha de dirigir, s'ha d'adreçar? Sí, el primer que el recomanaria a la gent, tant si es tracta de gent que viu a un edifici plurifamiliar, un edifici d'habitatges, com de forma individual a un unifamiliar, que es pugui dirigir a les diferents oficines de rehabilitació que hi ha a tota Balears. Les oficines de rehabilitació són el primer punt de contacte entre el ciutadà i l'administració. Aquestes oficines que diguem, estan a disposició de la ciutadania a partir d'un conveni entre l'administració, entre el govern i les Illes Balears i els col·legis professionals,
El que ajuden a la gent assessorar, a veure de quin tipus de documentació necessiten per la subvenció, si, quin tipus d'ajuda, fins a quin tipus d'ajuda podrien tenir. I són oficines, perquè estan en els col·legis d'arquitectes, col·legis de paredors de Mallorca, col·legis de paredors d'Eivissa i de Menorca, i els col·legis d'administrador de finques. Per tant, és que, en aquests tres col·legis professionals, que tenen distribuït també diferents delegacions també a altres illes, bé, doncs se poden acostar tant a través de la seva pàgina web d'OAR, de les oficines d'atenció de rehabilitació, les oficines de rehabilitació, com de forma presencial i... Aquesta seria la primera passa, no? Aquesta és la primera passa, sí, la primera passa. Que això, si és, lògicament, si és un edifici amb una comunitat de propietaris, el que recomanàvem és que hi hagi una entesa en la comunitat de propietaris, perquè diguem que la subvenció a nivell de comunitat de propietaris, a nivell d'un edifici plurifamiliar, és molt més elevada, però molt més, que no si fas de forma individual vivenda a vivenda, d'habitatge a habitatge. Per tant, el que recomanem, sempre que hi hagi una actuació a nivell de plurifamiliar, que se vagi de forma conjunta en la comunitat de propietaris. No? Perquè estem xerrant de que en la comunitat de propietaris la subvenció pot arribar fins a un 80% de l'import, i a més, o sigui, de l'import del cost de l'obra, i a més poden també tenir una bestreta. Se poden sol·licitar bestretes per tal de poder iniciar les actuacions. En canvi, si se va de forma individual habitatge a habitatge, que també hi ha ajudes, les ajudes són menors i clar, no tens potser aquesta possibilitat. Però també és possible a través de forma individual. I una vegada que s'ha anat en aquestes oficines de rehabilitació, un planteja el que vol fer, li assessoren i a partir d'ahí... A partir d'allà, la següent passa és l'encàrrec a un tècnic del projecte tècnic, que també té ajuda, és a dir, el projecte tècnic a través del programa 5 té una ajuda de fins a 4.000 euros en casos de fins a 20 habitatges, o a partir de 12.000 fins a 30.000 euros en casos d'edificis de més de 20 habitatges. Per tant, el projecte tècnic també està subvencionat, i aquest professional el que fa és redactar un projecte, que és la base, projecte, certificat d'eficiència energètica, que és la base a partir de la qual es pot fonamentar i es pot realitzar la sol·licitud d'ajuda. O sigui, aquesta redacció del projecte també està, com vostè m'ho diu, subvencionat, per dir-ho d'alguna manera. També, exacte. Vale, i una vegada que està aquest projecte en redactat, la persona que ha demanat aquesta subvenció... Sí, va a les oficines de rehabilitació, i aquestes oficines de rehabilitació el que fan és emetre un informe d'idoneïtat, que aquest informe és preceptiu. I en aquest informe el que ve a dir és que tota la documentació està correcta, en que l'edifici i compleix les condicions de la convocatòria, i que per tant ja se pot demanar la subvenció. Llavors ja tota aquesta documentació es registra a la conselleria i nosaltres tramitam el que és la resolució de concessió d'aquesta subvenció. Sap per què li demana tot allò, no? Perquè n'hi ha moltíssima gent que a vegades, quan sorgeixen aquest tipus de convocatòries i de subvencions i d'ajudes, doncs renuncia moltes de vegades per tota aquesta paperassa, no? I diu, però quina serà la tramitació i ara m'ha de ficar? I clar, n'hi ha molta gent que ho desconec, no? Sí. I diu, deixa-lo, no? Deixa't anar, no? Sí. I per això li demanava, no? Si realment és un lío, si és complicat, si no, si... Bueno, amb aquesta assessoria també d'aquesta oficina de rehabilitació, sembla que, bueno, és una bona... Sí, de fet, el programa Next Generation, es veu aquest programa de Next Generation de fons europeus que canalitza, diguem, totes les ajudes d'Europa, es veu que té un volum de documentació més important que segurament que altres subvencions o altres ajudes que es solen donar. Però perquè la Unió Europea vol unes garanties a nivell documental i a nivell de compliment de tots els requisits, bé, que en altres ajudes potser no es dona. I és vera que requereix un esforç per part de, en molt de casos, per part dels sol·licitants, que de vegades fa
com a retrocedir, no? Sí. Però bueno, sí que és vera que en l'ajuda d'aquestes oficines de rehabilitació, això se fa molt més fàcil, eh? Se fa molt més fàcil i té i amb el seu assessorament, pues, aquest procediment és menys costós. I aquesta ajuda la rep se posa una clàusula que l'ha sol·licitada, tot d'una després de fer la obra i tal, ha de justificar que s'ha fet la obra i després rep aquesta subvenció, sí. o abans? No, no, el procés és, primer se sol·licita la subvenció, després, una vegada concedida la subvenció, si aquesta és favorable, pot demanar, si és un edifici plurifamiliar, pot demanar una bestreta, pot demanar un avançament dels diners. En cas contrari, el que fa és fer l'execució de les obres. Una vegada executades les obres i finalitzades les obres, demana la justificació. O sigui, diguem que justifica, no és que demani la justifica, demana la subvenció, demana l'ingrés dels diners perquè justifica amb tota una sèrie de documentació el compliment dels requisits pels quals se li va concedir. Una vegada se comprova que tot és correcte, se li paga la subvenció. En un termini de... Bé, en un termini... Ara començam a rebre els primers expedients que han acabat les obres. Això va entrar, les primeres subvencions que van sol·licitar durant el principi del 23, han anat executant les obres i ara tenim els primers expedients que ja començam a tramitar la justificació. Me demanen per un oient que tenim a, sí. a través del WhatsApp, el 06-08-171-951, que és el nostre telèfon, per missatges li puc demanar si es pot mirar per internet, em refereix a les subvencions per rehabilitar. Això és el que sí, demana. Sí, sí que es pot mirar per internet. Tenc aquí tenia apuntat aquí la pàgina i... Això sí que és rigorós directe. Sí, eh? Sí, sí. Però des de producció pues, ens passen aquest missatge i nosaltres doncs, donem també informació al servei, evidentment. I ara tot d'una, el director sí. general d'Habitatge, Arquitectura i del Govern, el senyor José Francisco Reynés, doncs, també s'indicarà quin és l'enllaç a internet a través del qual un se pot informar d'aquestes ajudes per a la rehabilitació energètica de les que estem parlant i que el govern ha aprovat el seu termini per presentar-les fins al dia 31 de desembre de 2024. 24, sí. Tenim 29,5 milions. Mira, és OR, perdoneu, sí. No tenia apuntat, però no. És orbaleares.com. Orbaleares.com. Baleares.com. Això xerrant de que són les oficines de rehabilitació. Sí. Que és la primera passa que s'ha de donar i on s'ha d'acudir, no? Orbaleares.com. Ajudes a la rehabilitació energètica d'edificis. Doncs queda dit per tots aquests interessats que ens estem ara escoltant o ens estan veient a través de sa televisió. I per xerrar de qüestions concretes, perquè han d'anar acabant, que vostè també té a les 9:30, té un altre compromís, què es pot arribar a realitzar en aquestes obres? Que parlem de qüestió de canviar les finestres o canviar les portes? Són tot tipus d'obres relacionades amb la millora de l'eficiència energètica de l'habitatge. Això vol dir que pot anar des de millora de l'envolvent tèrmica, és a dir, millorar l'aïllament, millorar l'aïllament de façana, aïllament de coberta, millorar el tancament de les finestres, substituint els vidres, col·locant persianes, és a dir, tot el que tingui que veure amb la millora de l'envolvent tèrmica, això està dins la possibilitat de subvenció. I l'altra és tota la part d'instal·lacions. Tot allò que té que veure amb millorar l'eficiència energètica a través de millora en les instal·lacions, ja sigui temes de climatització, temes també de fotovoltaica, és a dir, d'autoconsum, també està inclòs, plaques solars, és a dir, tant a nivell d'envolvent de l'edifici com a nivell d'instal·lacions, aquestes dos grans bosses d'actuació són les que se subvencionen.
Doncs ja ho saben tots vostès, aquesta línia d'ajudes encara n'hi ha marge, però bueno, quan abans es posin millor i si tenen que fer qualque obra, o sobretot quan ens deia vostès per les comunitats, parlant amb l'administrador de la finca, plantejar-lo en la junta, en la reunió dels veïnats i acollir-se en aquestes ajudes, en aquesta línia d'ajudes per a la rehabilitació i la millora de la eficiència energètica. 29,5 milions d'euros fins 31 de desembre del 2024 es poden presentar i és una oportunitat fantàstica. Fantàstica, no? Perquè ja t'he dit que mirant el pressupost que tenim d'aquesta convocatòria i les sol·licituds, és a dir, pràcticament una comunitat de propietaris que demani una sol·licitud avui en dia de subvenció, si compleix els requisits, té garantit que aquesta subvenció la cobrarà. Clar, perquè hi ha fons i exacte, hi ha dobbers. Exacte, hi ha fons i hi ha dobbers. Per tant, no és que digui, no ho sé, ja no ho demar perquè no sé com... No. Ara mateix, si rebem una sol·licitud de subvenció per aquest tipus d'obra, té una garantia 100% que aquesta la cobrarà. Doncs queda dit, eh? orbaleares.com, és la primera passa que s'ha d'anar, sí. Aquesta pàgina web, cita prèvia, cita prèvia, i són les oficines de rehabilitació, i li assessoraran i l'ajudaran a presentar aquestes subvencions. Senyor José Francisco Reñés, director general d'Habitatge i d'Arquitectura, molt amable per estar amb nosaltres, per atendre la nostra cridada, que tingui un molt bon dia i veurement si la gent s'anima, no? Perquè és una oportunitat fantàstica per ajudar a millorar aquesta eficiència energètica dels edificis. Moltes gràcies a vosaltres per difundir-ho. Moltíssimes gràcies. 9 i 25 minuts, fins aquí s'ha conversat amb el director general d'Habitatge i Arquitectura. Fem una petita pausa, seguim tot d'una, més qüestions en aquesta segona hora. Som aquí a 4 Directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió.